La cooperativa Unió Cristiana de Sueca t'ofereix un nou servei d'assegurances. Informa't sense cap tipus de compromís i contracta la teva assegurança a preus sorprenents i amb les màximes garanties. Avui és dijous 29 de març. Sumari, comencem. Maria Amparo Alforja Carbonell, amb el dosser de la imatge del Crist jacent, guanya el primer premi del concurs de dossers de Setmana Santa. Ahir es van lliurar els guardons. Amb motiu del Dia Mundial del Teatre i emmarcat en el Dia Internacional de la Dona, la Regidoria de Polítiques d'Igualtat i la Diputació de València porten fins sueca una obra teatral que fa reflexionar sobre la violència de gènere. Alumnes d'ESO foren els destinataris. I Sueca continua immersa en les celebracions de la seva Setmana Santa. Repassarem avui els principals actes religiosos previstos per als pròxims dies. Hola, bona vesprada, Maria Amparo Alforja, amb el dosser, amb la imatge del Crist jacent, ha guanyat enguany el primer premi del concurs de dossers de Setmana Santa. Ahir es van lliurar els guardons. El concurs de dossers de Setmana Santa de Sueca ha arribat enguany a la seva 7a edició. Ahir es van lliurar els premis del certamen organitzat per la Confraria del Sant Sepulcre i que compta també amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sueca. L'acte es va celebrar al casal de la Falla Verge de Sales en presència del primer tinent d'alcalde, Salvador Campillo, així com els representants de la confraria organitzadora, entre altres. Enguany, el primer premi, dotat amb 150 euros, diploma acreditatiu i guardó, va ser per a Maria Amparo Alforja Carbonell, pel dosser de la imatge del Crist jacent. El segon premi, dotat amb 100 euros, diploma acreditatiu i guardó, va ser per a Jordi Esteve Hernández, pel dosser de la imatge de Jesús Nazaré. Mentrestant, el tercer premi, dotat amb 50 euros, diploma acreditatiu i guardó, va recaure en Pedro Juan Martínez Biel i Maria Glòria Jimeno Fuset, amb el dosser conjunt format per la Mare de Déu de la Pietat i la Mare de Déu de l'Esperança. Els accèssits distingits amb diploma foren concedits per este ordre als dossers de les confraries del Santíssim Exeomo, Mare de Déu dels Dolors, Flagelació de Jesús i el de Marisales Bono Granell pel dosser de la Mare de Déu del Sufragi.
El jurat qualificador va visitar i va avaluar uns dies abans els magnífics dossers d'enguany. Durant l'acte, els representants de la confraria del Sant Sepulcre van agrair la participació de les diferents confraries en un concurs que va néixer amb l'objectiu d'enriquir la Setmana Santa de Sueca i també per convidar els germans majors, clavarieses i confraries a augmentar el nivell i la qualitat dels seus respectius dossers. Salvador Campillo també va agrair l'esforç a totes les confraries participants al certamen. Seguim amb motiu del Dia Mundial del Teatre i emmarcat dins els actes del Dia Internacional de la Dona, la Regidoria de Polítiques d'Igualtat i la Diputació de València van dur fins Sueca una obra teatral que va fer reflexionar sobre la violència de gènere. Els alumnes d'ESO foren esta vegada els destinataris. Moby Dick, el mal amor, de la companyia Arden Productions, es va representar dimarts amb motiu del Dia Mundial del Teatre al Centre Municipal Bernat i Baldoví. Organitzada per la Regidoria de Polítiques d'Igualtat i la Diputació de València, assistiren alumnes d'ESO de les escoles Jardí, Fàtima, l'Encarnació, l'Institut Joan Fuster, el Centre d'Educació Especial Miquel Burguera i el Taller Ocupacional Municipal. Els assistents disfrutaren d'una representació de dansa i música tan simbòlica, bonica i sensible sobre la violència de gènere que no va deixar ningú indiferent. Moby Dick, el mal amor, és un clàssic actualitzat convertit en una narració paral·lela entre un cas de violència de gènere i la història de Melville. Sense embuts ni visions poètiques, es narra les fases que se succeeixen en eixe mal amor que sol conduir a un tràgic final, similar al del clàssic. Un sol cop, però sense faltar al realisme i amb un llenguatge escènic capaç de comunicar-se per la via física, verbal i emocional amb l'espectador, s'ofereix una visió valenta i necessària sobre un fenomen que produeix una mitjana de 5 dones assassinades al mes a Espanya. Bé, i ara ens anem fins a les escoles Jardí. Allí, fa uns dies, es va celebrar una jornada de portes obertes. Dilluns passat, 26 de març, es va celebrar a l'escola Jardí de l'Ateneu un dia de portes obertes. La jornada va començar a la Casa de la Cultura, on l'equip directiu va presentar el projecte educatiu del centre i va repassar les qualitats més representatives del seu caràcter propi. Acte seguit, l'escola va obrir les seues portes a la comunitat educativa i a totes aquelles persones interessades a conèixer millor la metodologia i les instal·lacions del centre, així com disfrutar dels tallers i les activitats preparades. Durant la vesprada, el professorat es va repartir a les aules de les diferents etapes i va presentar els projectes que s'estan duent a terme amb vídeos i imatges del treball de cada dia. L'AMPA i les empreses responsables de les activitats extraescolars, Activa, Grupo Tot i IRCO, també comptaren amb estants informatius al pati de l'escola, on explicaren els servicis que duen a terme. A més, prepararen tallers i activitats per a totes les edats, des dels més menuts als més grans. En el dia de portes obertes, l'escola Jardí també va habilitar una zona d'skate park amb exhibició de skaters inclosa. També hi hagué una zona de mini catacross a càrrec del Departament d'Educació Física i una demostració dels alumnes de l'extraescolar de judo. Enguany es va instal·lar una fireta del llibre, on es podien adquirir llibres i contes per a totes les edats. No va faltar tampoc el colebar dels alumnes de tercer i quart d'ESO per al viatge final de curs, i els clàssics tallers infantils de pintacares, maquillatge i polseres, entre altres, organitzats per pares, mares, alumnes i professors. El dia de portes obertes es va celebrar en plenes jornades culturals grecoromanes, on el Departament de Lletres va treballar de valent per dur endavant un munt d'activitats per a tot l'alumnat del centre. I avui, dijous sant, toca fer una ullada als principals actes religiosos previstos a Sueca per als pròxims dies. Esta pròxima matinada, a partir de les 12:30, en la plaça de Sant Pere, totes les bandes de tambors de Sueca participen en l'acte nomenat Trencar l'Hora. Demà divendres sant, a les 8 de la vesprada, arrencarà des de la Reial Església de la Mare de Déu de Sales la processó del Sant Soterrament.
I diumenge a les 10 del matí es celebrarà a la plaça de l'Ajuntament la processó de la Santa Trobada, llançament d'Aleluies i gran tamborada a càrrec de totes les bandes de tambors de les confraries de Sueca. A l'entrada de les imatges, en l'església de Sant Pere, es dispararà una mascletà. Després de la calor que hem patit estos últims dies, els termòmetres tornaran a marcar a partir d'avui valors més habituals per a l'època. El vent bufarà moderat de ponent, portant núvols de vesprada que seran més abundants per l'interior. Demà, divendres sant, baixaran les temperatures un parell de graus, tant les mínimes com les màximes. El ponent continuarà fent córrer els núvols d'oest a est i fins i tot de vesprada podria arribar a ploure dèbilment per l'interior. Dissabte començarem el cap de setmana amb el cel cobert o parcialment cobert i amb ruixats dèbils i dispersos. Escamparà a partir de migdia i fins i tot podran pujar les temperatures. Diumenge en calmarà el vent i es registraran temperatures més altes per l'interior que a la costa. Dilluns de Pasqua, el lleveig portarà núvols mitjans i alts i una massa d'aire més càlida, que farà pujar de nou els termòmetres. Amb la informació de l'horatge ens acomiadem fins dimarts, que passen uns bons dies de Setmana Santa i Pasqua.